La diversitat és una constant en tot allò que existeix. L'univers, en totes les seves dimensions, es mostra infinitament divers. Al nostre planeta, milions d'espècies omplen de vida els mars i la terra, els aires i els subsols. L'ésser humà no és l'excepció. Cada individu és un ésser únic i irrepetible. Es tracta, per tant, d'una evidència irrefutable. La diversitat és a tot arreu, ens envolta, ens inunda, ens conforma. Érem, som i seguirem sent diversos. Més enllà d'aquesta constatació, i a poc que ens posem a pensar-hi arribarem a la conclusió que la diversitat no només és una característica de la nostra espècie, sinó també la seva condició de possibilitat. No podem ser, sinó, diversos. L'ésser humà és un ésser social, un ésser que depèn dels seus similars per sobreviure. Al llarg de la història, els diferents grups humans han desenvolupat mecanismes múltiples i sofisticats per garantir la supervivència dels seus iguals. Ens protegim, ens ajudem, ens complementem, ens necessitem. Les necessitats dels éssers humans superen amb escreix les seves possibilitats de cobrir-les per si mateixos. Per això, ens associem i col·laborem. Aquesta interdependència és la que ha permès l'impressionant desenvolupament de les emocions, el pensament, les ciències, les tecnologies i totes aquelles coses que avui ens són tan habituals i fins i tot indispensables per viure. Cada un i cada una de nosaltres, amb les nostres maneres de ser i de fer, amb els nostres coneixements i habilitats, construïm la societat. Molt sovint, dels intercanvis en surten noves idees, experiències, criteris, valors, així com també tècniques, materials i objectes sorprenents. La història de la humanitat ho confirma una vegada i una altra, ja que la diversitat és font de novetat i de riquesa. Si pensem un moment en les persones que ens envolten, és fàcil adonar-nos de les múltiples coses que ens diferencien. L'edat, el sexe, l'origen, l'alçada, el color dels ulls, l'idioma, els gustos, les habilitats, les creences, els interessos, les històries de vida. A vegades, massa i tot. Tant que se'ns fa difícil entendre'ns i conviure. Però potser seria diferent si tots fóssim iguals? Segurament no. De qualsevol manera, sempre tindríem conflictes, és a dir, petites crisis que ens obligaran a repensar, a crear, a desfer i a refer, en definitiva, a moure'ns i a créixer. Així doncs, la diversitat ens planteja el repte d'acceptar-la,
d'entendre-la, d'assumir-la i d'integrar-la. Vols jugar amb mi? Un repte que alhora és oportunitat de creixement personal i social. Un repte que ens anima a sortir de nosaltres mateixos i a connectar amb aquells que ens envolten. Jugar? Sí. Nosaltres diem sí a la diversitat. Vols sumar-t'hi?